Bueno, y después de los estrenos y últimas oportunidades de Aida en el teatro, tenemos aquí una preciosa entrevista con David Cuní, que le vamos a hacer entre todos, y tenemos también a Lena Moon, que aparte de venir a hacer su sección, ya he hecho el spoiler antes de que viene también como entrevistada, porque sale en el corto también, ¿qué? Pequeñito papel. Pequeñito papel, pero intenso. No podría ser menos, ¿eh? No, hombre, somos intensos. En esta casa somos gente muy intensa. intensa. Muy intensa. Entonces, pinchatón, que le hemos puesto musiquita y todo. Bueno, i com ja anava dient, tenim aquí a David Cuní, que ve a presentar-nos el curt Algun dia tots serem jo. Què tal? Com estàs, David? Molt bé, encantat de poder estar aquí, que em feia gràcia poder-hi ser, però no trobava l'excusa i vaig dir, doncs faig un curtmetratge. Mira, sí. Ens passa molt, Ens passa molt. Sí, home, sí. Els que fem curtmetratges... Per vindre aquí, només. I és el moment, i amb l'Helena, és a dir, que aquí s'ajunten una sèrie de coses, amb en David Garnacho, que també hem coincidit en moltes ocasions, i penso que bueno, doncs era una bona oportunitat i us ho agraeixo. Home, nosaltres encantat que estiguis aquí amb nosaltres, la veritat, i encantat que hagis utilitzat a una a la productora executiva del programa com y sotadirectora, que eso no lo dicen. De tot, ella és de tot, la tenim també pluriempleada. Tengo más trabajos que la Barbie. Ho veieu? Ho faig expressament, agafo gent que sé que m'obren portes. Bueno, jo vaig vindre aquí que m'entrevistaran i aquí estic, o sigui, va ser per ella va obrint portes. Ja puc trucar a casa que no m'esperin avui. Ella va obrint portes i després a veure si te les tanca algú, perquè després ja acabes aquí fent el programa i tot. No, però la veritat és que això, tenim moltes coses en comú, no només l'Helena, en David, com deia, i perquè en el fons l'origen de conèixer l'Helena va ser a través, encara que no sàpiga, d'en David. I de la Berta, de David i la Berta. I de la Berta, clar, jo la Berta era ara, però tot va començar amb el Festival de Sabadell, la relació que amb l'Helena ens va acabar ajuntant d'aquesta forma en el curtmetratge, i perquè la vaig veure al vídeo promocional, a l'espot del Festival de Sabadell, i em va agradar. Allò tenia una cosa que l'Helena encara no sap veure-ho, però que era allò idoni per al personatge que acabava fent. I que tot sigui dit, el personatge d'ella en el guió original no hi era. La vas veure i vas dir... D'una manera o altra li encabim. Et va vindre el flash, vas dir, l'he de fotre. No, la veritat és que molt bé. El personatge d'ella, ho he comentat abans, sense el micro obert, és veritat, hem fet malament. Ja estàvem parlant i teníem que haver esperat a que estiguéssim en directe, però és veritat que el seu personatge fot mal rotllo. Sí, i jo us ho deia, en parlàvem, és a dir, a mi el que m'agradava era sobretot tindre en compte que els personatges, sempre m'importa molt, siguin secundaris o principals, quan estan en la mateixa seqüència els vegis a la mateixa alçada. I en el cas de l'Helena, encara que no diu res, la seva presència és prou important. I quan ella hi és, encara que hi hagin altres personatges al seu voltant, d'una manera o altra tots tenen alguna cosa i això es manté. I a mi personalment m'agradava i em funciona, crec que funciona. Sí, no, la veritat que sí, que tots creen una certa situació de mal rotllo, de conflicte visual, encara que sigui visual, i amb les interpretacions que no estan en primera persona, que no estan xerrant, sinó amb la seva actitud, la gestual, la postura, tot. A mi m'ha agradat. Sí, i personalment jo ho volia, és a dir, soc sempre del parer que el que hi ha dintre l'escena tingui alguna d'importància, incloent-hi coses que per darrere en algun cas poden passar desapercebudes, però que en un segon visionat agafen un altre aire, i m'agrada. I d'on va néixer la idea d'aquest curtmetratge? És complicat, l'origen de tot plegat fa 2 anys enrere aproximadament, quan la meva parella, la Nuri, li vam diagnosticar càncer, i en aquest moment la cosa és superdura, és complicada,
i ella ho va portar d'una forma molt valenta, absolutament en tots els aspectes, i en el meu aspecte això em condueix a defugir de la realitat, i el cinema és collonut, diguem-ho així, perquè em va tindre doncs, ocupat, diguem-ho així, mentalment, i em va permetre doncs, crear aquesta història. És a dir, jo el que no volia, que normalment molta gent ho fan, doncs algú té al seu voltant algun familiar que pateix algun tipus d'enfermetat i això ho utilitzen per fer un drama. No, jo un drama no, ja el tinc a la vida real, el que menys vull és crear un drama. I a partir d'aquí tota aquella foscor que a mi m'envoltava la diluïa amb aquesta història, que per altra part és molt complexa, que gira molt entorn de tot el que jo vaig viure d'una manera o altra, però traslladat a un fantàstic, que al final és el que a mi... És a dir, jo quan vegi la pel·li el que no vull és recordar allò, el que jo vull és crear una cosa paral·lela que a mi m'arriba d'una manera però que l'espectador se n'oblida completament. Jo no tinc per què anar explicant aquesta història perquè tampoc pretenc que ningú s'apiadi de mi, sinó que al final tothom té les seves guerres i simplement vaig utilitzar això per explicar la història. Va ser una mica terapèutic, no? O sigui, com canalitzar el drama, entre cometes, personal, crear art i una mica de teràpia per un mateix. El fet de tindre el cervell donant-hi voltes a coses doncs et fa que no pensis en dolent, perquè el cervell normalment sol pensar en dolent i ara potser ja no tindria que estar aquí sinó un psicòleg i és el fet del diferencial que et permet crear. Bueno, fer art també és una mica com anar al psicòleg, és treure tota la merda que tens dins i canalitzar-ho en fer algú bo. Sí, si no fos així segurament estaria tancat en un reformatori i havent matat algú, però el cinema em permet apaivagar una mica aquest monstre que porto dintre. I el títol és com intens. D'on vas treure la idea del títol? És com una mica embolicat. És que m'has anat fent les dues preguntes que donarà la sensació que la meva vida és un drama, però és que les has fet una darrere l'altra collonudes. Sí, la culpa dels títols és del meu fill. I com que la meva vida no és prou animada, té autisme, que simplement és una qualitat més que una dificultat, que permet treure-li aquest rendiment als títols. És a dir, des de fa 3-4 curtmetratges, tots els títols que faig són creats per en Ferran. En Ferran no mira les pel·lícules que les acaba mirant, però jo el que faig normalment és, quan començo a entendre la història, l'explico com si li expliqués un conte. Simplement molt alt per alt, i a partir d'aquí ell, els inputs que agafa, li donen per dir un títol. Sigui, o valgui d'exemple, que sempre són títols de cineclub, que n'hi dic jo, que els fumats es pensen que allò és l'hòstia en patinet. No, és la seva visió del que jo li he explicat a la història. Valgui d'exemple que tenim el Lleó de Tigres, va ser el primer que vam fer, que ja em diràs també si li vols donar voltes doncs collonut, Et trencaré la sang, que també és títol de Ferran, i alguns dies tots serem jo, també, perquè a més, encara que sembli una fumada que n'hi dic jo, si ho replanteges, un cop has vist el curt, tot ell té molt sentit. I és una qualitat que jo li valoro molt, perquè a l'hora de fer títols, hòstia, a mi m'horroritza. I en canvi ell em facilita això i penso que sí, que té, és a dir, no faig un títol per fer, sinó que penso que té un rerefons que val la pena. No, sí, ho té, o sigui, quan veus el curtmetratge, és veritat, al principi veus el títol i dius quina fumada és aquesta? La veritat és clar, perquè no ho entens gaire bé i després quan dius, hòstia, sí que em quadra. És a dir, al final ho té sense que sigui obvi, sense que es digui, no sé, ara no et sabria dir, però l'hijo del diablo, m'explico, ja no seria això. Que m'agrada aquest. Després, t'agradaria, o sigui, el curtmetratge a mi em fa la pinta de que donaria per fer una pel·li, fotent-li més cosetes o fotent-li històries, podria ser una pel·li. T'agradaria acabar fent una pel·li d'aquest curtmetratge? Després del vestido no sé si és necessari. Ja et dic jo que potser no. M'ho han dit que seria per una pel·li, però és que si m'hagués donat per una pel·li ja no me l'hauria plantejada, ja tinc guions llargs, però al final faig el que crec que és necessari. És a dir, jo vinc de fer curtmetratges sobretot de 10 minuts o menys de 10 minuts. Aquí ja era un salt molt bèstia, però és que pensava que la història necessitava això. I tot i reduir-la pensava que era necessari que anés creixent fins portar-te al final i justificar-ho. Llavors no li sabria veure, però si vols, tant tu com jo ens fiquem a veure si aconseguim diners i t'agafaria d'actor a tu. Mira. Bueno, i l'Helena. Escolta, no em treguis feina, a veure. No, l'Helena ja tenim. Però sí que és veritat que mai m'ha agradat, i això ho veiem sobretot en el cinema americà, allargar els xiclets, i ho hem vist molt quan un curtmetratge ha tingut èxit, que de moment encara ara per ara no podem dir del meu, però quan ha funcionat llavors ens diuen, i això en llarg, no ho sé, hi ha moltes històries per explicar i cadascuna en el seu moment, és a dir que no m'ho plantejo. Bueno, Et trencaré la sang va tindre molt èxit. Sí. Es podria allargar. Sí, trencaríem molts més diables pel mig, però no, també tenia que ser allò, el Trencaré la sang era una història molt
barruera, molt directa, molt de la situació, l'acció, però no era més que allò. I quan la gent vegi el teu curt, què t'agradaria que pensés? Que es quedés rumiant? Quina és l'essència que vols? A mi m'agrada que quan acabis el curt et creï la idea de donar-hi voltes, de no pensar que simplement t'he ofert alguna cosa i que era buit, sinó que hi donguis voltes, i ho estem aconseguint. A veure, per suposat m'ho diuen la gent que tinc més propera i tampoc em diran mai la veritat del tot, però és veritat que penso que el curt tot ell està molt treballat perquè tot tingui una coherència i un desenllaç que pugui lligar. El que sí que m'agrada sempre és deixar un punt obert perquè tu puguis creure una cosa o una altra. Gira entorn a la mort, no diré res que no es sàpiga, però hi ha hagut molta gent que s'han plantejat si tots estan vius, si tots estan morts, què passa, per què això, per què allò. Tot funciona, és a dir, al final a mi m'agrada que l'espectador s'impliqui, li doni algunes voltes i a partir d'aquí que hi tregui la seva conclusió. I me n'han dit algunes que jo no me les havia plantejat en el guió i que funcionen també, i valen la pena. Però personalment hi ha situacions que a mi les tinc superclares, però que veig que amb una altra lectura, un altre punt de vista funcionen també. Molt bé. I tu, Lena, què? Com vas preparar-te el personatge? No tens diàleg? Yo no tengo diálogo, soy yo misma. Hombre, con mis traumitas. Eres tú misma, pero que vas de sirvienta por la calle o qué? No, jo he de dir que treballar amb el David per mi va ser un luxe des del dia que el vaig conèixer precisament al Festival de Cinema de Terror de Sabadell. A mi em va fascinar perquè el cinema de terror i tot el tema relacionat amb el terror m'encanta. Qui em conec i ja ho sap, que he fet moltes coses i les gaudeixo més que quan estic a una desfilada o quan em fan fer, no sé, un altre paper. Vull dir, m'encanta, no sé si és perquè potser la meva vida ha sigut molt dramàtica i me sale solo, que això passa també. Y la verdad es... Dramática hasta ahora que tienes a Jordi, me tienes a mí, tu vida es un show de alegría e ilusión. Exacto, pero hasta ahora era un drama. Y había que exprimirlo. Però la veritat és que sí, vull dir que des que el vaig conèixer jo anava boixa, anava al darrere, David, te'n recordes de mi, Te'n recordes de mi? Perquè em va agradar molt i, de fet ja es veu, el curt que va fer, que és on el vaig conèixer, és que està triomfant, han passat temps i encara està guanyant premis, vull dir, és que és una passada. Però una passada. I treballar amb ell ha sigut un luxe, la veritat. Aquest també guanyarà premis. Ja esperem, i a més amb els companys, vull dir, va ser, amb el Ramon... Jo en tothom, és a dir, ara incideixo en el fet de l'Helena. A nivell del personatge de l'Helena, a mi personalment m'agrada, per això que dèiem, perquè hi sigui o no hi sigui, en el moment que apareix per allà hi ha un algo. És a dir, hi ha un algo i tu ja li dones aquella idea de dir, a veure, què m'està volent dir aquest personatge? I a mi això ja m'agrada. L'Helena sap que el fet de no tindre diàleg a vegades és complicat, però comparties, per exemple, amb la Fina, l'altre personatge de la sirvienta, diguem-ho així. M'ho vaig passar molt bé, la veritat. I la Fina també, és un personatge que no tens que dir res. No cal. Tens aquell rostre que simplement amb una mirada ja et crea aquell mal rotllo. És a dir, jo el que volia era que cada personatge que aparegui no te n'encreguis ni un. I que com a molt et creguis amb en Moja i quan te'l creus llavors ja també grinyola. Hi ha un moment que dius, aquí no n'hi ha ningú que sigui d'aigua clara. A mi em va fer por al principi, quan em va dir no tens guió, jo dic, ui, dic, i ara què? I ara què? Què me vas? Però molt bé, després molt bé, la veritat és que em vaig sentir molt còmoda. Planteja't la mateixa seqüència simplement sense que hi fossis, no tindria sentit. No tindria sentit perquè seria buida. I a mi m'agrada que cada cop que apareix una seqüència pot ser més maca fotogràficament o menys, però que almenys tot allò tingui un sentit. I el teu sentit té la importància de que quan al final es desvetlla tots aquells personatges tinguin la raó de ser, i és per això. Va ser un luxe treballar amb tot l'equip, des de la Júlia, el Moja, el Ramon. Jo em vaig enamorar del Ramon, ja ho sap, és mi amor platónico, vull dir, treballar amb el Ramon ha sigut, i amb el Josep Maria ja, una passada. Tenim la sort, quan nosaltres creem producció normalment molts repeteixen amb mi perquè m'hi he trobat bé i al final és una reunió d'amics, però sempre acabo incorporant en aquesta reunió d'amics altres gens que poden o no acabar d'entrar, dependrà d'ells, però que jo sempre els he dit, i em sembla que t'ho vaig deixar molt clar, el que a mi m'interessa és que quan hi sigueu ens fotem un fart de riure, que ens ho passem superbé, perquè serà l'única manera de crear una història trista o una història complicada. I al final el fet de bromes ens n'en fèiem moltíssimes. Érem una colla com d'amics que estàvem allà i tot va fluir molt.
I sort n'hi ha, és que perquè va fluir molt bé si no tot. estiguéssim una mica sombadots no tindria raó de ser. És a dir, és obvi, és a dir, la gent sensata no està fent cine. És així. Home, és que als rodatges, si hi ha bon rotllo, després es nota que es crea un producte molt millor. O sigui, Jo crec que funciona millor. Suposo que com a qualsevol feina, si hi ha bon rotllo, amb l'equip surten les coses millor. I a més ens van cuidar molt bé, jo semblava que no treballava perquè estava tot el dia menjant, sona molt malament, però és que em teníem moltes hores esperant i cada vegada que arribava semblava un hàmster, el David em veia amb la boca plena i jo, hola. Ara enteneu perquè la resta dels sectors no van menjar res. Acaba de dir-ho en públic. Ho reconec, clar, és que m'ho posaven allà davant i clar, feien moltes hores que clar, hi havia altra gent treballant. A nivell de producció, en aquest cas, era la primera vegada que treballava amb productora externa a mi i tinc que reconèixer que el treball és excel·lent. Sempre recomanaria, si hi ha algú que cregui en un projecte i tens algú a darrere que et tira endavant, diguem d'aquesta forma, que et porta de la mà, és collonut. I en aquest cas La Caseta ho van fer-ho, tot i que és una productora sobretot basada en fer crítica social, documentals. La història els hi agradava i me la van portar de principi a final i estic molt content. Malauradament, a nivell de subvencions no hem rebut absolutament res, ja us ho dic ara, perquè el gènere està molt maltractat, hi ha la cultura en general. Imagina't si a més els dius que vols fer alguna cosa de terror, que quan veia els ulls deia, bueno, és fantàstic, intentava treure-hi drama i no s'aconsegueix. Però tot i així l'equip al final tothom et segueix i això és admirable i això és el que acaba fent que allò funcioni, per tota aquesta colla de, que jo n'hi dic sombats, però amb tot el carinyo del món, que estan al teu costat de principi a final i que aporten les seves qualitats, el seu art perquè allò funcioni. Jo tinc l'única sort de poder estar-ho disfrutant al seu costat. Ells són els que fan la pel·lícula, jo ja està, és així. I a més després d'això s'ha creat un carinyo, una amistat, vull dir que no és allò que s'acaba aquí i dius adéu. Ho fa una colla. Sí. L'altre dia que vam fer la preestrena a Vic, jo vaig notar, perquè des del dia que vam rodar jo ja no els havia vist més, ells sí que potser es veien més, i com si no hagués passat el temps. Sí. Llavors, que és el millor. Llavors ja estàs fotuda a la colla, la següent ja... Jo ja he dit al David que quan t'invito totes les que pugui. Per això al final tindré que fer un llargmetratge, perquè ja no sé on encabir tota la colla d'amics. És a dir, això serà l'únic que em condicionarà. Sí. Bueno, voleu fer alguna pregunteta? Que estic jo aquí xerrant només. David, Jordi, ja que estàs. Dale. Jo he vist pràcticament tots els teus curts i he vist una evolució i realment es veu un creixement i aquest és un pas més enllà, veig. Per això jo també vaig pensar, dic, això podria ser un llarg, però no necessàriament aquesta història, sinó el que tu dius. Potser no cal ampliar cap a un llarg, però sí que veig que potser el proper pas o d'aquí 2 passos ja podria ser un llarg. Tu ho veus així o no? Mira, que m'ho diguis tu, David, que admiro molt, primera, perquè fer un festival és una cosa que porta molta feina, segona, perquè fer-ho i mirar-se tot el que t'envien és torturant, segur, és a dir, que tens que patir molt per veure tot el que es té que veure i això ho feu, i t'agraeixo les teves paraules perquè l'evolució la volíem i la necessitàvem. Jo crec que era personalment que volia una història. Reconec que a més he fet una història que es barreja en línies complicades. No sóc ben bé terror, hi ha fantàstic però hi ha drama. És una línia complicada, però personalment la volia fer i creia que era necessària. Llavors, si es pot valorar externament així, jo crec que la disfrutaran més la gent que estima el cinema que la gent que mira cinema comercial simplement. I també m'està bé, és a dir, al final jo reconec que la gent que va als festivals de curtmetratges són gent que es mereixen tot el meu respecte perquè van a veure una cosa molt concreta sapiguent que allà hi ha hagut una inversió relativament curta però molt de carinyo, llavors això es val i malauradament també és veritat que normalment solem estar als festivals els que han fet les coses i és així de trist, però que tu que has vist tant cinema, que has vist tant curtmetratge em diguis això, a mi ja em funciona, és a dir que almenys em serveix perquè el suport que ens doneu, encara que no us ho sembli amb els que fem coses així, ens fan créixer. És a dir, si no hi haguessin hagut festivals no tindria cap raó que jo ara fes aquest salt. Per què? Perquè si tinc que esperar que Movistar Plus m'ho agafin encara demà hi estaré i en canvi si qualsevol festival gran o petit pel simplement de fer-se i ficar-hi tot el carinyo que feu doncs em serveix i llavors per això faig aquest creixement. És a dir, si jo arribo on arribi segur que haurà estat per culpa vostra, no vol dir que si et decepciono no sigui també culpa teva, ara no t'ho agafis tant però no, t'agraeixo, en el fons et volia dir que agraeixo molt les teves paraules i si et va agradar el que vas veure doncs funciona. Ara t'he fotut amb un compromís. No, David, no pateixis. També he parlat
També he vist una evolució en el Ramon, perquè o sigui, a cada curt és un personatge completament diferent. I haig de reconèixer que al primer moment no el vaig conèixer. Els primers segons dic, hòstia, aquest qui és? Aquí, és a dir, el d'en Ramon és una història llarga per si sol, és a dir, vam coincidir fa molts anys amb una websèrie que jo estava dirigint i vaig pensar que era un tio que creixia increïblement a davant de càmera. L'Helena se n'en va enamorar, però no la voldria decepcionar, però continua amb en Jordi perquè amb el Ramon ja m'ho quedo jo. I en Ramon a mi sempre m'agrada, és a dir, ell d'una manera o altra li agrada poder estar fent coses amb mi, i en Ramon jo te l'he vist arribar en un rodatge que no es pot ni moure, per dir-ho d'una manera, perquè està atrotinat, i li diu secció i aquell tio canvia. Canvia, sí. És a dir, canvia, li dones una droga que no sabem. I ell sempre intenta que els personatges que fa no s'assemblin a l'anterior, i això li agraeixo molt perquè al final, i clar, vinguent de Trencaré la sang que tenia com estava, a canviar aquí, que a més va ser ell el que va aportar la idea de dir em rapo completament, fem les celles tenyides de negre, cosetes que dius, hòstia, i tinc el majordom que hem vist a 10.000 pel·lis, és a dir que i funciona perquè tenim el majordom que hem vist a 10.000 pel·lis sota el sedàs d'en Ramon, que al final és, hòstia, tu, que i és el primer personatge, el que saps que allò no funciona i ell ho té que tindre, que és així. Bueno, Ramon és molt camaleònic davant del... Jo volia preguntar-te en el moment de creació del guió, tu quan estàs fent el personatge, si ja tens clar quin actor, quina actriu farà aquest paper o no. Tu vas escrivint i després vas... Ho dic perquè com que has treballat amb el Ramon, l'Helena ha vingut després, però amb l'Alejandre, amb molta gent... Sí. Mira, la història d'amor amb tots ells, d'un a un, ja et faré només quasi els principals per no allargar-ho-s'ho, però en el cas d'en Ramon sempre acaba sent com una obligació, per dir-ho d'una manera, perquè ell en té ganes, perquè si a mi em funciona li ficaré, si no em funciona també ho sap entendre, però inicialment ell no volia fer el personatge de majordom, sinó que volia fer el personatge del senyor Oliver, que és la persona que està al llit, convalescent. I jo li deia, Ramon, és que no, tu tens una vida, et veig jo molt... Al llit necessitava algú més cansat, més demacrat, i no li veia. I finalment Ramon va costar, però quan s'ho va agafar s'ho va fer impressionant. En quant a la Júlia, sí que quan vaig crear el guió tenia molt clar la Júlia. Havíem coincidit gravant cosetes, fent teatre, i crec que té una presència, és molt alta. A mi m'agradava fer una protagonista forta, no volia fer una teniente Ripley, però sí que volia fer algú que no tingués por davant del que se li estava venint a sobre, que en condicions normals s'hauries fotut el camp d'aquella casa el primer dia. No fots el camp perquè hi ha moja i et dona una mica aquesta història d'amor que si vols te la pots creure o no, però que fa que aquell personatge continuï mantinguent-se allà. En quant a Josep Maria Alejandre, com en el cas de l'Helena, havíem coincidit en algun festival i sempre em deia, hòstia David, m'agradaria treballar amb tu. Jo pensava segur que em confon per un altre director, però bueno. I el dia que li vaig proposar, sé que li proposava alguna tan complicat com l'Helena, que és genial el que fas com a actor, però et vull en un llit quiet. Hòstia, i sí, i ell està en aquell llit quiet que no hi sé veure ningú més. És a dir, jo la primera entrada de l'escena, que ell està respirant d'aquella manera, i jo millor em funciona, és a dir, ja estic aplaudint. És a dir, és magnífic el seu paper, i és un actor que donaria molt més del que fa en el meu curt, però és que clar, allà té que fer això. Si ho fas bé ja en tinc suficient, i aquí em vaig disfrutar, estic supercontent. En Moja ens coneixíem molt perquè és de Vic, tenia un altre actor que ho tenia que fer-ho, que era l'Eduard Mauri, però li van donar el paper protagonista del Rei León a Madrid i automàticament vaig tindre que canviar d'actor a última hora, i en Moja teníem que, com que era quasi agost, estava en una pausa en gravacions de TV3 i alguna altra cosa, i em va dir doncs vinc, i així ens va ser com va entrar en Moja, i en Moja li ha donat un altre aire també completament diferent i que funciona superbé. És a dir, jo és això, en Moja és el personatge que quan veus enmig d'aquell entorn penses, bueno, n'hi ha un que és sensat, i per això em funciona i ell ho aconsegueix. I el tram final, per exemple, també fa un altre canvi que és superpotent, és a dir que és que més content no puc estar. Funcioni o no la pel·lícula, ja us dic jo que disfruto i l'he vista 10.000 vegades i encara continuo disfrutant. Com a la ràdio, com diu sempre el nostre creador, el temps és or, i jo estaria xerrant amb tu tot el programa i sé que al final acabaríem un paper amb algun curtmetratge, perquè jo sóc un zalamero. Tindria que apartar l'Helena i fer-li entendre que no tinc de mi cadáver. Te paso por encima. Avui marxaré d'aquí havent destruït la ràdio. Però tenim que anar finalitzant l'entrevista. Voleu dir algun dels dos alguna coseta que no us preguntin mai i digueu, collons, jo vull dir-ho? Hòstia, tu. Ens ha sorprès el Ton.
David Conill, no? Conill. Carai, no? Ostres, és que estan llegint aquí i Déu-m'hi-do el que ets, no? Aquí és director... Espera't, si és la fitxa policial no em facis cas. No. Bé, això no hi he sigut. He sigut jutge, però d'això... Collons! Digues, perdona. Això no. Guionista... treballes amb curtmetratges, totes aquestes coses. La meva pregunta és que si és que has fet tantes coses, la meva d'això, algun dia t'hi veuràs a l'Òscar, al Goya, al Feroz, falta el Gaudí... No, perquè el dia que faci això... No t'hi busquen per entrar aquí. No, jo crec que hi ha gent molt bona. Jo encara estic aprenent. Curtmetratge estic aprenent. És a dir, el gènere, el cinema és tan extens i tan meravellós que jo aprenc en cada nou curtmetratge. El que qualsevol nano d'escola amb 3 anys o ha triomfat o ho deixa estar, que això és una merda, jo no. Jo això encara que tingui 80 anys puc fer un curtmetratge, si fa falta, o un llargmetratge, perdona. Llavors no tinc pressa, simplement vull disfrutar-ho. El dia que no ho disfruti ho deixaré. És així. I disfrutar-ho doncs, és reunir gent que t'ho faci passar bé. Tothom vol arribar aquí, vull ser el millor amb totes aquestes no tothom, coses. Ton. No ho sé, dic jo, perquè veig tots allà, abrallant-se allà, quasi, no? Segurament, a veure, que si demà em truquen i em diuen que estic nominat per un Goya, no us torno ni a agafar el telèfon amb vosaltres, però és que no vull acabar sent... Jo no sé, si amb vosaltres sí, perquè com que no us tinc fitxats, seria sense voler. No. Estarem allà, als Goya, dient... Bromes a part, si això arribés, si això acabés arribant, no et diré que no. Però no és el meu objectiu és el partido a partido, és això, és a dir, que fem ara aquest, a veure què hem après de fer això i com ens funciona, i després donarem per un altre. I després de tant curtmetratges, perquè em porto un munt, o ja podria haver abandonat o em podria haver après. Però com que puc anar aprenent, llavors ja em funciona el que estic fent. I el curtmetratge em permet treballar amb tranquil·litat, és a dir, no tinc que demostrar res a ningú, sinó simplement fer el que jo vull i tinc ganes de fer. Si faig un llargmetratge tindré que donar moltes explicacions i bueno, ja ho farem, no us dic que no, i espero que en puguem tornar a parlar d'aquí un temps i ho recordem, però té que valer la pena la història. Res, només un últim detall. Tots els curts que has fet, si no recordo malament, són en català. Si vingués a una productora externa i t'oferís fer un curtmetratge o un llargmetratge en castellà o en anglès o en japonès, acceptaries o diries, ui... Sí, a veure, segurament ho acceptaria, perquè al final si ho faig en català és perquè és la llengua amb qui em faig el dia a dia i perquè ho trobo supernatural i perquè crec que és una manera de no perdre la nostra llengua sent una cosa superminoritària jo, però perquè al final el curtmetratge un cop està subtitulat et funciona a qualsevol lloc, el llenguatge és universal. El de menys seria tindre que discutir si fem o no amb quin idioma, però per suposat si m'arriba i ho tingués que fer en castellà o ho tingués que fer en anglès ho faria si és necessari, si la història funciona. Al final segurament si funcionés tan bé el doblaríem a català o el subtitularíem, però si ho faig és perquè em sento còmode amb la llengua amb la que m'expresso sempre i perquè quan ho creo ja així. És a dir, fins i tot quan somio em sembla que ho faig en català. Llavors, no m'ho havia ni plantejat, i no crec que tingués que ser un conflicte, per dir-ho d'una manera, ni de cara a mi ni de cara a la resta, però mentre jo pugui fer-ho en català, super còmode. I crec que estem en un país en què encara podem fer molta cosa en català. És a dir, canviar d'idioma no em farà ni més bo ni més dolent, simplement. Bueno, perfecte, David. Ja sé que aquests col·laboradors que tinc volen que estiguis mitja hora més perquè m'acabis donant el paper, però que no puede ser, chicos, controlaros, que tenemos que seguir un guión, que hay mucha plancha por hacer hoy, que tenemos muchas cositas. Encantat de que hagis vingut. Espero... Encantat d'haver-vos conegut amb els que no us coneixia, ja t'ho dic. Ja saps que pots tornar aquí quan vulguis, fas un llama cuelga i aquí tens una cadira per xerrar de cinema. Us ho agraeixo molt, us ho agraeixo. Y bueno, Lena, a ti no te despido porque ahora luego harás tu sección, que estamos sí, ya me habéis liado bien. Yo te lío todo ya lo que me habéis liado, ya. Y ya que nuestro querido Ton ha hablado de los premios Feroz, pues tenemos un bloque de entrevistitas de que hicieron nuestras compañeras Esther Velasco y Paola Martínez Alarcón. Entonces tenemos una que vamos a empezar, que es hablaron un poquito con Nora Navas, así que pinchatón.